Última intervención de la señora Gemma Isern Castells, de la organización Campaña Banca Armada. Bon dia, senyores i senyors accionistes, membres del Consell d'Administració, senyor president. El meu nom és Gemma Isern i estic intervenint en aquesta Junta com a membre de la Campaña Banca Armada, promoguda pel Centre de l'Arts d'Estudis per la Pau, Setem Justícia i Pau, l'Observatori del Deute en la Globalització, FEDS, Alternativa Antimilitarista Moviment d'Objecció de Consciència, Col·lectiu RETS, la Fundació Nova Sendes i la Fundació Finances Ètiques. Els parlo en representació d'un total de 9.847 accions que ens han delegat 6 accionistes per a denunciar avui en aquesta Junta d'Accionistes les inversions en empreses de la indústria de l'armament que continua realitzant CaixaBank. I de pas, explicarem i denunciarem també les que realitza Bankia, ja que el motiu d'aquesta Junta Extraordinària és aprovar la fusió de les dues entitats. Senyor Jordi Gual, durant el període 2014-2019, el banc que vostè presideix ha finançat empreses d'armament per valor de més de 121 milions d'euros. Permeti'm recordar-li els principis d'actuació de la política corporativa de relació amb el sector de la defensa, en l'apartat 5.3 sobre les exclusions, on textualment diu: cap empresa del grup proporcionarà serveis financers a empreses que venen armament a països o grups que estan subjectes a l'embargament d'armes de la Unió Europea, Estats Units i o les Nacions Unides. Doncs bé, hi ha documentats almenys 7 casos d'enviaments de material bèl·lic fabricat a Espanya a zones en conflicte, i un d'ells té com a escenari la República Centreafricana i com a protagonista l'empresa espanyola d'explosius i projectils Maxam, que vostès financien. El programa ITRACE, que du a terme l'organització Conflict Armament Research amb fons de la Unió Europea, recull evidències gràfiques que demostren una troballa de municions de petit calibre inferiors a 20 mil·límetres al setembre de l'any 2014, quan el conflicte i l'embargament a la República Centreafricana seguien vigents. Aquestes troballes es van produir en dependències de la base militar Poco, a 7 quilòmetres de la capital, Bangui, on es troba l'aeroport internacional, i procedeixen de dos fabricants espanyols, Nobel Sport España i Maxam Autos, Sociedad Anónima. En l'informe consta que Maxam va subministrar les municions a un usuari que apareix com a desconegut, però no ha estat possible determinar la ruta des d'aquest usuari fins als civils armats i les milícies antibalaca destinataris finals de la munició. Senyor Gual, vostè sap que no és l'únic cas en què es troben municions de Maxam en zones de conflicte després dels fets ocorreguts amb Maxam a Anadolu. És CaixaBank conscient que està finançant un holding empresarial que fa exportacions a països en conflicte i amb embargament d'armes? Pensen seguir oferint-los suport financer? Quina explicació pot oferir-nos per justificar una inversió d'aquest tipus per part del banc que presideix? No li fa vergonya tenir una política de relacions financeres en matèria de defensa i incomplir-la de manera tan flagrant? Però no només CaixaBank està finançant a Maxam, sinó que Bankia també. Concretament, li ha atorgat durant el període 2014-2019 55 milions d'euros en crèdits. I això no és tot, sinó que aquest any 2019 CaixaBank ha ampliat el seu horitzó d'inversions en empreses d'armament i ha començat a ser accionista d'Indra, empresa dedicada, entre altres coses, a l'electrònica militar i a la militarització de fronteres, mitjançant una compra d'accions que va ascendir gairebé a 2,5 milions d'euros. Bankia també té relació amb Indra, a qui ha financiat amb gairebé 30 milions d'euros durant el mateix període 2014-2019. Per a nosaltres, el cas d'Indra és especial, perquè aconsegueix grans contactes públics que consumeixen ingents quantitats de pressupostos estatals i europeus. Aquests fons podrien dedicar-se a altres qüestions més necessàries, com són la sanitat o l'educació. En lloc d'això, Indra aconsegueix postular-se com un actor de referència en aquesta indústria del desenvolupament de la guerra. Prova d'això és la seva actual designació per part del govern espanyol com a coordinadora nacional industrial en el programa europeu de defensa Future Combat Air System, el major programa conjunt europeu de defensa fins al moment, o tal com preferim anomenar-lo nosaltres, d'economia de guerra. Indra també ha signat contractes per al subministrament de sistemes de defensa electrònica, a més dels sistemes IFF-CIT-25D per al programa de les corbetes Avante 2200 per l'Aràbia Saudita, actual contendent en la guerra del Iemen i que té una monarquia
propensa a vulnerar els drets humans i, dit sigui de pas, molt amiga de la nostra. Però continuem mantenint que el cas d'Indra és especial perquè també es lucra amb la gestió de les polítiques de control fronterer que vulneren els drets fonamentals de les persones refugiades que fuguen de territoris en conflicte com el Iemen, o que simplement es veuen obligades a migrar perquè no volen viure als seus països d'origen per culpa del sistema econòmic que vostès alimenten. Ningú hauria d'haver emigrat i ningú hauria de ser mai considerat il·legal ni veure sotmès aquesta realitat tan lamentable que la Unió Europea sosté gràcies a empreses com Indra a les seves fronteres. Senyores i senyors accionistes, són els seus diners els que estan invertint en la fabricació d'armament. Senyor president i membres del Consell d'Administració, cada vegada hi ha més accionistes i clients del seu banc que s'oposen a la seva política d'inversions. I no obstant, el que està fent CaixaBank, senyor Gual, és ampliar encara més la cartera d'empreses d'armament a la que es finança. No sabem quins són els seus plans a llarg termini, però podem dir que invertir encara més en empreses que es lucren gràcies al sofriment i la guerra no és el camí. Així que l'instem a vostè i als membres del Consell d'Administració presents a que facin un exercici de responsabilitat i finalitzin la seva relació amb les companyies que es beneficien del negoci de la guerra. Altrament, des de la campanya Banca Armada i gràcies al suport de cada vegada més dels seus accionistes, seguirem denunciant públicament que incrementar beneficis a costa de guerra és una pràctica inhumana. Li recordaré, per acabar, el Pacte Mundial de Nacions Unides, que tan repetidament anomenen en les seves polítiques de responsabilitat social, concretament el principi número 2. Les empreses han d'assegurar-se que les seves empreses no són còmplices en la vulneració dels drets humans. Tenen vostès a les seves mans aquestes decisions. Sense el finançament d'institucions financeres com CaixaBank, el 75% de les armes no es podrien fabricar. Y luego pasaría a la pregunta de la señora Gemma Isern sobre cuestión de armamento. Bueno, en CaixaBank tenemos un compromiso total y lo tendremos a futuro con el respeto de los derechos humanos y aplicamos, esto está incluido, los derechos humanos están incluidos en la política de RSC, en la política explícitamente de derechos humanos, en el código ético y en los principios de actuación. Y aplicamos los 10 principios del Pacto Mundial, los principios de inversión responsable y de banca responsable de las Naciones Unidas. Y seguimos las directrices de la OCDE para empresas multinacionales. Tenemos una política corporativa explícita de la relación con el sector de defensa. La actualizamos el año pasado y está disponible en nuestra página web corporativa. Y la financiación que se otorga en el banco en relación a empresas de este tipo cumple con lo que exige nuestra política y se tiene lugar todos los controles, las tres líneas de defensa. Hay un control desde negocio, hay un control desde la línea de responsabilidad corporativa y de riesgos y finalmente auditoría. Ninguna empresa del grupo, incluyendo naturalmente CaixaBank S.A., tiene relación con empresas de armamento controvertido o que vendan armamento a países con embargos de armas o con conflictos armados. Ninguna empresa del grupo financia operaciones con intermediarios o trabajamos con usuarios finales del sector público o empresas de seguridad privada que cumplen requisitos específicos. Ninguna empresa del grupo financia operaciones en países con alto riesgo de vulneración de los derechos humanos. Y en la gestión de activos que hacemos por cuenta de clientes, CaixaBank Asset Management y VidaCaixa Planes de Pensiones, se excluyen inversiones en capital o instrumentos de deuda de empresas que comercializan o producen armamento controvertido y de empresas cuya actividad esté relacionada de forma significativa con el sector de la defensa. Yo creo que esto tiene que dar tranquilidad a nuestros accionistas, me la da a mí, que tengo precisamente, que comparto esa preocupación que desde el sector corporativo se dé apoyo al descontrol de la fabricación de armamentos a nivel internacional. Espero que esta respuesta sea suficiente para las inquietudes de la señora Isern.